Bon dia, sóc la Cristina Carot, directora assistencial de Badalona Serveis Assistencials, que us vinc a presentar la nostra comunicació, Pla de Transformació Digital en una Organització Integrada de Salut. Els nostres objectius van ser que mitjançant la transformació digital de l'organització podíem obtenir dades robustes, traçables, compartides i avaluables que ens permetessin el nostre altre objectiu, que era la innovació en processos. Assolir i orientar-nos cap a uns models de processos més centrats en els pacients i en la millora contínua, alhora que millorar la continuïtat assistencial entre els àmbits d'atenció, tant en la nostra organització com territorialment. Vam analitzar la demanda, els fluxos de derivació d'atenció primària a diferents proveïdors del territori, així com en les diferents línies assistencials de la nostra organització. Vam analitzar indicadors com la quantitat de derivacions des de cada centre d'atenció primària, el percentatge de productes intermedis, inclús si l'activitat era ambulatòria, era presencial o no presencial. Vam implementar tant el procés funcional del projecte amb la comunicació entre els diferents assistencials, assolint una transparència de la informació entre els diferents orígens i destí i un quadre de comandament de la demanda, alhora que ens vam orientar cap al procés tècnic del projecte basat en la missatgeria per IS3. Els nostres resultats, com a primer, va ser un èxit del projecte interdisciplinar dels professionals que va tenir una gran acollida i actualment més del 90% de les derivacions es fan mitjançant processos digitals i, per tant, estem arribant a tenir l'objectiu de paper zero. Tenim millora en la comunicació entre professionals, la transparència de la informació i hem pogut fer un seguiment de diferents indicadors com el temps de demora, control de rebutjos en les derivacions, duplicitats, mitjançant un quadre de comandament de seguiment que ens arriba fins a pacient. Concloem que la transformació digital no és només la digitalització de dades, sinó que ens dona l'oportunitat de revisar i reorganitzar processos i que basats en el mètode científic podem fer anàlisis i aplicar cicles de millora contínua. Aquestes eines digitals ens han d'ajudar a millorar i apropar la comunicació entre nivells assistencials, tant organitzativament com territorialment, i ens ajuda a aplicar noves maneres de prestar serveis sanitaris. Moltes gràcies.